Bases. Les bases, anàvem a la base de Pedrells, a la base del Vicari, a la base de la Mandola, a la base d'allà baix, que encara és l'hotel Eduard, allà baix de la Seria Serrano. Totes aquestes bases anàvem a banyar-nos, perquè piscina no hi havia llavors. I qui anàveu de colleta? Qui éreu? Una collada anàvem. Un pare, Lluís de la Cova, Colom, tota la colla que anàvem 10, 12 o 15, no ho sé tampoc, anàvem una collada, molts anàvem, sí, sí. Home, potser érem, de la 15, potser érem 18 o 20, I sempre us hi deixàvem banyar les basses o hi anàveu així d'estringolis? De collons. Us corrien de quan en quan? Alguna vegada sí. Sí, que mos corrien, sí. Una vegada jo vaig al banc i va ser a la bassa del Vicari, que es va fotre baix i s'ofegava, jo el vaig agafar pels cabells. Ah, sí? I vaig fotre estirada per fora. I no me'n recordo qui és. Aquí ho vaig fer, això. Però llavors, mare. I aquí la bassa de Pedrells hi havia els pams de... De llot. De mare. Bé, normal. Però bé. Molt bé. Nos banyàvem. Això. Us refrescàveu, no? I després, la dutxa, baixava la séquia que anava a la bassa, posàvem una pedra allí, allò de la dutxa, i com que se sobreixia, nosaltres mos posàvem davall. I això ho sabeu? Sí. Molt bé.